Dos dies després que el Parlament aprovés la llei de consultes no referendàries, el plenari municipal ha donat llum verd a una declaració institucional per mostrar el suport a la convocatòria de la consulta del 9 de novembre. Com a Ajuntament de Barcelona, avui ens comprometem a garantir la llibertat individual i el procés democràtic. Això és el que volem, un procés democràtic, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer possible la consulta. El text ha tirat endavant amb els vots a favor de CiU, Iniciativa i Unitat per Barcelona. El PP s'hi ha oposat i del PSC només hi han estat presents la direcció. La resta de regidors s'han assegut a la tribuna dels convidats com a protesta pel rebuig al text alternatiu que el grup municipal havia presentat. La direcció del grup votarà no. Un no federal. El grup municipal socialista diu prou a les mocions independentistes que divideixen. I nosaltres no som ni unionistes, no, no, ni secessionistes, sí, sí, som federals. La convocatòria d'aquesta consulta és una gran irresponsabilitat. Saben que han emprès una insòlita fugida cap enlloc, quan no al precipici. Ho saben perfectament. És un referèndum il·legal que comporta dividir els catalans, separar-nos d'Espanya i excloure'ns d'Europa. La resta de grups convocants d'aquest ple extraordinari han defensat la legalitat de la consulta. La consulta no és el final de res, és l'instrument democràtic necessari per avançar, per decidir, per canviar, d'acord a la voluntat majoritària i lliure de la ciutadania. Votar el 9 de novembre és jurídicament possible, democràticament impecable, socialment anhelat i políticament ara ja imprescindible. No es pot anar en contra dels signes dels temps. I és per això que no s'entén que passada la primera dècada del segle XXI hi hagi algun govern de la Unió Europea que no vulgui saber què pensa la gent mitjançant una consulta. Però no només l'Ajuntament de Barcelona ha votat aquesta declaració de suport. En els propers dies, fins a 600 municipis s'hi adheriran. I per mostrar la solemnitat del moment hi eren presents la presidenta del Parlament, Núria de Gispert, i la vicepresidenta del Govern, Joana Ortega, entre altres autoritats.